Bona jovens a mon canal, senyor Trencaclosques. Abans que et demanis què és un Souk Conlang, et recomano veure mon darrer vídeo, on explico què són les Conlangs i molt més. Així que obviant que des d'ara ja has vist aquest vídeo, tal com us vaig prometre en mon anterior vídeo, avui us presentaré a un dels meus idiomes ficticis, és a dir, l'Axolotl. Si us pregunteu per què té el nom d'aquest animalot, sàpigues que a part de fer homenatge a mon animal preferit, és també perquè té dos dels fonemes que considero més representatius de ma llengua, xa, tla i l'altre que no apareix, xa. Us adverteixo que aquesta no és la millor llengua, siguent jo una persona poc experimentada de moment, aquesta fou la primera llengua que em vaig prendre amb un mínim de serietat, i des de son inici ja l'he tingut que fer un o dos canvis. Qui sap, potser quan tingui més experiència faré Axolotl 2, però de moment us presento aquesta versió primitiva. Però abans, lore. La cultura Axolotl, segons les llegendes, va vindre d'un altre món, la Kanachiklichak, món groc en Axolotl. Des d'un portal del nord de l'illa de Novus es podia accedir a aquest, però ningú ho feia, sobretot perquè els Axolotl guardaven centraven recel i perquè de totes maneres no hi havia res interessant allà, ni terres ni res. A més, la poca gent no Axolotl que hi entrava tornava bossa segons testics, i d'alguna manera això explicava per què els Axolotls tenien un comportament tan erràtic i estrambòtic. Per altra banda, qualsevol que tingués ni tan sols una gota de sang Axolotl heretaria poders com la levitació, la telequinesis i el control d'emocions. Així doncs, van ser grans guerrers, que fins i tot van arribar a conquerir part del continent, però no van arribar gaire ja que la màgia d'aquest era encara més poderosa, amb la capacitat de manipular les lleis físiques, i envers això ningú guanya. Sí, com sigui, el mag Macrabel, que en un viatge de peregrinació va arribar al territori Axolotl, el primer mag en arribar a l'indret, segons el que aniria descrivint els següents 1.500 anys que li quedaven de vida, es va percatar d'un poder maligne que provenia del portall, així que el va tancar. Això va fer que qui no sigui un Axolotl pur de sang no podria heretar el poder Axolotl, cosa que es creu que va designar qui serien els poderosos, és a dir, qui serien Axolotls pur. Això va conduir a la caiguda de l'imperi i a una gran xenofòbia. Finalment, aquesta llengua es va fragmentar en dues, Axolotl modern i el Xhosa, de terres conquerides per l'imperi Axolotl a l'interior al nord de tot. Avui començarem amb Axolotl pur, i com no fer-ho amb sa fonètica? Les consonants pulmonars són T, D, D, K, G, M, M, N, Ñ, R, R, V, S, Z, Š, H, L, J, F, G, Č, Ć. I les vocals són I, U, U, E, E, O. els quals tenen aquests sons a part. A, E, I, O, U. I finalment la única consonant eyectiva. K. Hi ha una manera molt eficient d'aprendre's l'alfabet Axolotl que ells van portar presumptament de son Kanachiklichak, un joc de nens anomenat l'Axolotl Homichi o la llavor de l'Axolotl, un joc semblant a la rajola però amb més lletres. Aquestes que tenen dièresi amb la llatinització de l'idioma són per designar que abans va haver-hi una altra lletra. Normalment foren una N, però també hi ha amb L. Abans aquestes vocals es nasalitzaven amb la N o la L, però ara no hi ha diferència entre unes i altres, com l'accent circunflex en francès. L'únic que no es pot escriure en aquest idioma a part de més de dues consonants juntes, com tant el xa i el tla com una sola, és de no posar la ba i la pa juntes ni a l'inversa. Només una ba o una p. El mateix amb la t i la d. Només s'admeteix una d més forta que la t, però més fluixa que la t, és a dir, una d. Ara anem a per les persones on no hi hauria femení o masculí, només plural o singular amb les diferents persones. L'imperatiu s'indica amb altra partícula just després, que deriva per persona o nombre, el mateix amb el possessiu. No obstant, aquests dos mai es toquen, ja que el possessiu va sempre després de l'objecte i l'imperatiu després del verb separats per un apòstrof. Termes que no s'uneixen a una altra paraula amb un apòstrof són les flexions de nombre i els afixes adjectivals. El plural femení i masculí, o d'altres com la procedència, que es convertiria en un afixi parasintètic, i costum sufixa com amb matar, que seria xixim o xixim xos assassí, que no és el mateix en Axolotl que qui mata animals a la granja per a menjar, o el d'acció també és sufix. És que si l'acció és transitiva, s'utilitza el tètl. Per exemple, crida. En general, no li crides a ningú en particular, o al·lucino respecte a les al·lucinacions i tal, no com quan ho flipes, no al·lucines per ningú. Ara les conjugacions són polipersonals.
És a dir, no només es conjuga per saber qui fa l'acció, sinó també cap a qui va dirigida. Si és en tercera persona, després s'especifica el nom de qui ho està patint. L'únic verb que no necessita d'aquesta mena de conjugacions seria el verb ser o estar, que en aquesta llengua és el mateix, però ens referirem a aquesta només com a verb ésser. Si un adjectiu no porta el verb ésser abans del nom o no és un adjectiu, per exemple, si dius només mort, és el mort i ja, però si col·loques està mort, és l'adjectiu mort. És això per la qual cosa, si mirem la llista d'adjectius, es veuran coses estrambòtiques com sí o no, que a l'hora de posar-los el verb ser serà afirmatiu o negatiu, no confondre amb inexistent de res. Els nombres també són una cosa curiosa, i és que es compta de 20 en 20 en femení i de 21 en 20 en 20 i 20 en masculí, ja que abans el membre viril es comptava com un dit, i en la de 21 en 21 era molt complexa a l'hora de comparar-ho amb l'aritmètica femenina, per la qual cosa les úniques diferències serien de 20-21, 40-41, 60-61 i així. És fàcil pels Axolotl fer operacions matemàtiques amb múltiples de 3, ja que 1 és tet, 2 és tetet, 3 és tetetet i passat als 3 tets trit, i tritit, i tritetet, i tritetetet, i després tritrit, i després tritritetet, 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 i després dels 3 trits trut, i així fins a arribar als iet, que seria 20, i després altres 20 uet, 60 uet, etc, etc, etc. Després està el cas de les preguntes, les quals en la llatinització el símbol d'interrogació es col·loca abans i no després. I això no és com que s'escriga de dreta o esquerra, aquí també és d'esquerra a dreta. Les preguntes també són una cosa interessant, i és que primer es fa l'oració i després s'especifica què vol saber. Per exemple, va passar la classe? I després, què? I la resposta seria que la gent cridava molt. Sempre el determinant interrogatiu després de la pregunta i el determinant responent a l'inici de la resposta. A què em refereixo amb determinant responent? Per exemple, el determinant interrogatiu, com és xafri, però la resposta és tlafri. L'únic que es salva és l'interrogatiu qui, el qual es resol amb el nom del subjecte per qui es demana. Si de cas un verb ésser d'abans, però res més. El temps, d'altra banda, s'especifica amb el verb ésser i l'adjectiu si és que hi ha, i és que a l'hora de parlar aquest idioma hi ha una fórmula sense quasi excepcions. Primer es marca si l'oració serà interrogativa o exclamativa o no. Si ho és el verb ser, si és que està. A continuació l'especificació de temps de la que us he parlat abans i el complement directe o subjecte. A continuació el verb acompanya de la conjugació de direcció de verb si és necessària, la preposició si és necessària, però si la poses ha d'haver sí o sí un objecte o complement indirecte. Després, saber si aquesta frase és un possessiu i finalment si l'oració és un interrogant amb el pronom interrogatiu tal i com amb la resposta al responent a l'inici de la frase. Dubto que em quedi res més per a dir, així que ara us faré un exemple de frase en Axolotl modern amb el que us he mostrat. Kanachik yo, ihuchik yo shomak kanachik lichak, kanachik lichak yo, kohashet li yo nichaklik, choten mech stot lish kokaish, trotachni stot lumtei, makravel chochen shirio, trotachni stot. Tant de bo que us hagi agradat el vídeo i tot el que no us hagi agradat en faré més. Sé que no sóc un expert, però recordeu que Joan Miró no va començar pintant així. Sí, sé que són molt graciós. Adeu.